Aquí estava també la tradició del dia de Sant Vicent. Anar a donar combregar. Claro, això és clar. Com és això? Abans era, anava el retor en l'ombrela, que és el parar i conèixer el monecillo en els campanetes, molt bé. En el palio. I en el palio no, en l'ombrela. No. Aquí anava en palio. En palio. No me digues. És que en altres puestos, en el capello, anava només el parar i conèixer, que és especial perquè dur la forma. Això jo ho va fer quan anaven a combregar. Jo quan era monecillo un dia al mes, jo això no me recordo. Però un dia anaven a donar la comunió, conforme va Matia Vicenta i això, antes anava al cura i tenia un dia, jo no sé si al mes o a la setmana, que anaven a donar el senyor. No per Sant Vicent, sinó de normal. I jo me recordo que al principi d'anar-hi... Al principi de ser jo monesillo, estic davant de l'any 68, 69, encara anava el retorn vestit en l'estola i el... La casulla? No. La casulla no, el roquete. El roquete, el doctor és veritat, el roquete. Sí. Duia el roquete que tenia les mànigues llargues i entonces ho dava en cine i guardava, i el senyor quedava, el copó quedava cobert per les mànigues del roquete. Roquete és una cosa blanca. Això tinc jo uno de Lleones del seminari. I entonces jo anava, ell vestit i jo en la campaneta. I anava visitant, tocava, i la gent s'apartava, les dones es genollaven i anava repartint el senyor. Però això era pas malalt. Se'n recordo de tot. Sí, pas malalt. Però el Sant Vicent, el dia Sant Vicent és el dia d'escombrega. Sí, això és el dia d'una festa. Encara fa. Però que també fa el mateix passar a dur la forma. Entonces, és el processó. El dia d'escombrega, la creu de Sirials, dos mudats, i va al poble. Entonces, va en palio. Va el senyor en el copó, en el roquete baix palio, i va la corporació municipal. És una processó de les que... De categoria, perquè va... És obligatori, anava al capità de la Guàrdia Civil. I es fa en valencià la missa, se dirà. Sí, que era... En la meva època fa aquesta. Sí. Això m'ha dit escura, no va dir poco, no? Saps? Entonces, en l'època meva, el que tenen és que anaven a l'hospital, així, el que estaven els... És més vellers que no podien. Saps? Per el carrer de la Vall, pujaven per la costereta, Madre Maria Amada, una volteta per allí pel Caix Cantiu i a casa. I entonces era el dia d'escombregar. I ara també, no veus de la igual. Però per a on van en la vida de la Vall? Ara ja no ho sé, vosaltres anàvem a l'hospital. Estaven dins, se li donava. I en la meva època, que molt el que entrava. En una casa, xinta, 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 xinta. Cada volta que entrava en una casa, l'Himne Nacional. Mala banda. I això era molt... I entrava, ara sí, clar, entenc-ho del pali, perquè era una presó molt gran. Sí. No era anar a la cura només. No, no. Que això era un dia a la setmana, si ets tu. El dia de... Una altra cosa és que és d'empaque. Sí, i a més anava... I caris i tots anava, que era una missa posta a les 7 del matí perquè donava temps per anar a fer els combregats i després tot el món a la faena. Exacte. Perquè no era festa, sí. Eixe és el dia Sant Vicent. En València no és festa. Sí, aquí ha sigut estar fa 4 dies, festa escolar. Escolar és escolar. No, guai no. Això és Alacant. Bueno, llevat. No, és Alacant. Ah, sí? El que teniu la Santa Fas. I entonces era massa setmana, massa... Tota la vida s'ha fet una setmana que quan m'anaves era horrorosa, perquè tot em faltava... Vosaltres començaves per l'escola en setmanes. Normalment també, ara m'ho han llevat aquest any també.